bolleta d'aire. La mantenim en equilibri i abre-te, sésamo. El mag Xavier és un dels comerciants amb parada a la Fira de Reis de la Gran Via. Fa màgia amb materials que després ven. Per ell, estar en aquesta fira és una ocasió per apropar-se als clients. Poder vendre els jocs, doncs sempre tens que demostrar-los, no? Fer petites exhibicions perquè vegin com funcionen els jocs i, bueno, com és normal, la màgia és molt sorprenent, no? I la gent, doncs, li agrada i s'atura i passen una estona bona. I pels ciutadans, una oportunitat per trobar molta oferta de productes i possibles regals en un mateix espai. Cada any, per tradició, venim a fer un passeig i bueno, veure quatre coses i donar idees una mica pel tió i pel rei. He vist xutxes així de paelles, també això de la màgia, després de roba, parades de roba, moltes coses. Entre el carrer de Montaner i Calàbria, la Gran Via s'omple aquests dies de parades amb joguines de tot tipus, des de cotxes teledirigits o helicòpters fins a joguines més tradicionals com aquests putxinel·lis. I també hi ha parades de roba, bijuteria o llaminadures. La fira estarà oberta fins la matinada del 5 de gener, precisament el dia que més es ven. L'últim dia sí que estem fins tard, sobretot el dia de Reis, que pleguem ben tard. Apuren a l'última hora sempre i es ven igual la nit de Reis que la resta de la fira, vull dir. Guanyes el mateix en una nit que en 18 dies. Sense parar pots estar fins a les 4, 5 del matí sense parar de vendre. És un continu. En total hi ha més de 150 parades i l'horari general és de les 10 del matí a les 10 de la nit.